Parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer, ell era un home parat. No sabia d'on venia i no tenia on anar, i en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell es mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen, la fira de la ciutat, i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant, allí, al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat. Algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un consejal, i el consejal els qui duien la grua municipal. Com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat, van en el bus una nit l'home parat. Amor i amor, amor i amor quan plou i quan fa sol, amor quan este dia o este nit, i a la taula i al llit el primer crit, i l'oli xocarant-se en el cresol. L'amor que és una pena i un consol, un desembre plujós i abril florit, atrevit, enardit i decidit, que tot ho té i ho dona i tot ho vol. Plou i plou infiníssimes agulles, plou i plou en la brossa i en terrat, plou i plou en la roba i en les fulles. D'amor de cap a peus ben camarat, d'amor i de furor quan en despulles, molt al llit on t'espere despullat.